Seguimos. Dale. Quina és la teva paraula preferida en català? Penis. Hòstia, paraula preferida. Pues no ho havia pensat mai. Espera't, Deixa'm pensar, A veure... Hòstia, em surt potser un altre insult o què? Imbècil. Subnormal. També? També. I com a paraula no hi ha una altra que... No, em quedo amb subnormal. M'agrada molt, subnormal. Collons. T'estimo també és molt bonica, però queda tothom molt dividit. T'estimo. Estima? T'estimo. T'estimo. Sí, en sèrio, l'altre molt maco. A part de t'estimo, que és molt maco, i un altre que no em sortirà. Esporàdic. Farmacèutic. Batu a l'olla. Xíxaro? Escopinyes. Xiu-xiuejar. Andròmina. Imbricar. Que què vol dir? Vol dir superposar una cosa damunt de l'altra. Invulnerable. Pesar. Idò serveix per tot, vull dir, idò, sí. Idò, no, idò. Catarsi. Atzabeig. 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 És una varietat del lígnit de color negre i lustrós molt compacte. Sempre com a gemma. Es va originar a partir de la fusta. Cotafluix. Aquesta paraula l'ensenya a tothom que no és català. Com molt tendre, molt acollidor. Espurna és molt bonica. Col·loqui. Salchicha. Es que fa molta gràcia salchicha, saps? Me sembla molt graciós. Enteniment. Que cardes? Cardar. No sé en quina quedar-me, m'agraden totes, són molt de punt per fora, jo. Paraula en català, hagués dit polla, però polla no és molt català. Si anava a dir polla, però pensem dir polla no és català, i per dir penis no ho dic.